Gran cap de setmana casteller a la ciutat de Berga. Els castellers de Berga celebraven el seu primer aniversari. Per la festa van triar el dissabte a la tarda i a la mateixa hora prevista per l'actuació, una bona tempesta d'aigua va caure per intentar deslluir l'acte. La pluja no ho va aconseguir. Abans del ruixat i després dels pilars d'entrada, els de Berga ja havien descarregat el seu primer 3 de 7. Ho van fer sota unes gotes de pluja que encara dificultaven més tota l'estructura. Ja a l'interior de l'església, les tres colles participants, els de Solsona i els Salats de Súria, van provar sort amb altres construccions. Es van poder veure el 4 de 7 i el 7 de 6 dels de Berga, el 3 de 7 i el 5 de 6 dels de Solsona i el 3 de 7 i el 4 de 7 dels de Súria, entre altres pilars. L'actuació del passat 20 de juliol a Berga és, segons els membres de la colla bergadana, la millor de la història dels castellers de Berga. I en conjunt també va ser una diada espectacular on les tres colles van fer els seus màxims castells, tot per felicitar una colla que en un any s'ha consolidat i aspira a seguir creixent amb pas ferm. Després de l'aniversari, la colla va anar diumenge al Pi de les Tres Branques i divendres van fer l'últim assaig abans de les merescudes vacances. Un assaig que també va tenir aigua. La gran tempesta va fer que el teatre de Cal Rosal, on assagen, s'inundés en part.